Si que no fa servir la IA cada dia, ets més normal del que et penses. El darrer CEO, el Centre d'Estudis d'Opinió, a part de preguntar per política, també van preguntar sobre intel·ligència artificial. I la pregunta és tot hype? O realment la IA ja forma part del dia a dia d'absolutament tothom? Perquè depenent quins comptes d'Instagram, sembla que si no tens 20 agents dia treballant per tu mentre prens un cafè a Bali, has fracassat totalment a la vida. Doncs no. Les dades diuen que un 44% dels catalans i catalanes encara no fan servir mai la IA. Mai! I la veritat, no m'estranya. La IA és molt bona per moltes coses. Per resumir documents, per preparar un viatge, per escriure un primer esborrany, per verificar dades d'un treball de l'escola, perquè ChatGPT només serveix per verificar, oi? No per fer treballs complets, oi? Però després hi ha moltes altres coses on encara prefereixes fer-les tu, o com a mínim revisar-les. I això també surt a l'enquesta. La majoria de persones diu que contrasta la informació que li dona la intel·ligència artificial abans de donar-la per bona. O això diuen. Fora conyes, fora dels números, jo crec que el més interessant és que ja hem deixat enrere aquella fase d'enlluernament i de por a que la IA ens trauria tots la feina demà al matí abans de la Magdalena. Ara comença la fase bona, la d'utilitzar la IA quan realment aporta valor, ni per tot ni per res, com qualsevol altra eina. I si t'interessa tot això de la intel·ligència artificial, ja saps que cada setmana envio una petita newsletter que es diu Avisa'm quan la IA domini el món, on comparteixo reflexions, novetats i algun brom d'aquests inquietants. I bé, si us agraden aquesta mena de vídeos, deixeu algun comentari que jo després ja li diré a la intel·ligència artificial que ens prepari algun vídeo.